Los museos originalmente eran lugares donde se guardaban y mostraban colecciones que reflejan algún aspecto de la existencia humana o su entorno. Desde los inicios de los museos públicos, que datan del 1683, en los que se exponían colecciones o piezas de arte con una información austera detrás de vitrinas y que no permitían la participación e interactuación de los visitantes con el entorno, los museos han evolucionado hasta llegar a convertirse en las denominadas nuevas catedrales del siglo XXI, debido a que son centros de encuentro social, lugares para la reflexión y espacios arquitectónicamente espectaculares creados para imponer y asombrar a los visitantes. El cambio generacional y secuencial en la que se muestra la información y cómo se muestra atiende a una nueva forma de entender los museos denominada Nueva Museología, cuya idea principal es el museo visto como un ente social y adaptado a la evolución de la sociedad, siendo más participativo y que se define por el contacto directo entre los contenidos y el público. La evolución de la tecnología ha ayudado a la concepción del museo moderno, con un enfoque informal, comunicativo, inconformista y orientado a la innovación, gracias en gran parte a las posibilidades creativas de los nuevos medios, como pueden ser los monitores digitales, sistemas de sonido, proyectores de vídeo y la evolución tanto de estos sistemas como de las herramientas informáticas que han dado lugar a la posibilidad de mostrar los contenidos de una forma más creativa, innovadora y participativa, pasando de los tradicionales carteles o puntos de visualización hasta las actuales técnicas basadas en la realidad virtual, proyecciones inmersivas o el uso de la realidad aumentada que permite una interactividad con el visitante sin precedentes. La realidad aumentada, a pesar de ser un término que apareció en torno a 1990, no es hasta la actualidad cuando empezamos a conocer y utilizarla, en gran parte propiciado por los avances tecnológicos en sistemas de visualización y telecomunicaciones. La realidad aumentada consiste en la superposición de elementos virtuales sobre una visión de realidad, de forma que se aporta información adicional de los elementos reales que estamos visualizando. Esto significa que podemos ofrecer a los visitantes del museo un contenido educativo e informativo adicional sobre las piezas expuestas sin tener que recurrir a la modificación de tales elementos y preservando la seguridad e integridad de las exposiciones. De esta manera, convertimos al visitante en un espectador activo capaz de interactuar con los contenidos virtuales mostrados. Para poder utilizar la realidad aumentada son necesarios una serie de elementos informáticos que permiten mostrar dichos contenidos multimedia. Cada vez más se está imponiendo una solución basada en unos dispositivos similares a unas gafas de realidad virtual, que son capaces de mostrar una visión mixta, realidad y elementos virtuales, conjuntamente con la reproducción del audio asociado. Con este tipo de tecnología podemos ofrecer al visitante la posibilidad de explorar los objetos que se hallan en el museo, dotándoles de nuevas formas de contar la historia de la exposición, como por ejemplo mediante el uso de asistentes virtuales que nos expliquen los objetos que estamos enfocando. És una molt bona idea perquè justament és el que volem els museus d'última línia, que volem que la gent marxi amb alguna cosa més, o sigui, amb alguna emoció amb la qual no havia entrat. Els museus ara el que volem és això, emocionar. Si entres al Museu de Sant Boi, jo crec que en algun moment ho hem aconseguit, perquè realment la gent surt contenta. Llavors, poder anar afegint recursos que aquests emocionin més a la gent, doncs crec que pot ser molt positiu. Quan estaves parlant, m'estava venint a la idea com han millorat les audioguies dels museus
I això podria ser el següent pas d'una audioguia podria ser justament la realitat augmentada. En lloc d'anar amb la gravadora o últimament amb els iPods, o, clar, que a vegades va millorant, doncs poder anar amb unes ulleres que tens el teu assistent de la visita, que pots escollir que sigui un noi o una noia, depèn dels gustos, o fins i tot que sigui preparat per un infant, per un nen. Clar, tot això milloraria moltíssim l'experiència dintre d'un museu. Clar, la nostra idea, la idea que tenim els museòlegs d'última generació, és trencar el tòpic de els museus són avorrits. O sigui, això crec que en els darrers anys ho anem superant, però encara hi ha gent que diu anar a un museu és el que volem trencar. Llavors, tot el que sigui millorar l'experiència de la visita, evidentment serà benvingut. Amb això, amb els diferents nivells de la persona. Si és un criu petit, si és un un adolescent, o alguna persona, per exemple, es pot adaptar a diferències cognitives. En el cas de persones sordes, amb persones cegues ja hi ha altres maneres d'adaptar-ho, o sigui que seria una eina que faria accessible el patrimoni a moltes persones, no necessàriament a persones amb tots els sentits, sinó que li pugui faltar algun sentit. Amb això, és clar, els museus ho hem treballat força amb els tallers familiars, amb les recreacions, clar, no en un entorn virtual, però sí manipulant. I aquí ja l'última generació del joc és la gamificació, és convertir el museu en un gran joc. Clar, aquí hi ha museus el Museu de Sant Boi és difícil perquè és petit, però hi ha museus que ja gamifiquen el que faci falta i fan gincanes dintre dels museus. O sigui que aquesta part del joc ja s'està treballant molt des de diferents punts. Home, i una virtual seria una altra manera. Crec que és un visionari de la museologia i tots els que ens preciem doncs intentem conèixer la seva opinió del que estem fent. Per exemple, el Museu de Sant Boi el va visitar i ens va felicitar. Ell és una persona doncs, que té un camp d'investigació, el Cosmo Caixa, que aquí pot provar les seves teories. Per tant, crec que podem comptar molt amb la seva opinió. Él se basa en crear estímulos. Sí, això ja, no sé si ho he dit a l'inici, però la preocupació dels museòlegs o de la museologia actualment és que la persona que entra al museu surti diferent de com ha entrat i sempre en un sentit positiu. O sigui, ha de sortir amb alguna emoció, ha de sortir amb alguna cosa més i no necessàriament en l'aprenentatge, sinó en l'aprenentatge dels 5 sentits. Los beneficios de la realidad aumentada nos permite poder reproducir distintos contenidos audiovisuales en función de las necesidades del museo. Por ejemplo, se pueden modelar ánforas a partir de los restos conservados, añadir información adicional y hacer posible la interactividad con el visitante. Se pueden crear vídeos informativos que aparezcan en el visor de las gafas de realidad aumentada cuando se está observando las distintas zonas que componen las termas romanas. Actualmente los contenidos multimedia permiten crear materiales con costes menores si los comparamos con los métodos tradicionales de grabación y producción de vídeo, con lo que obtenemos una mayor facilidad a la hora de crear nuevos elementos audiovisuales a los que incorporar a la oferta educativa. Como caso de éxito, destaca la recreación de la ciudad ibérica de Ullastret en Girona y promovido por la ACPC y el MAC, donde se ha utilizado el motor de videojuegos Unity para otorgar a la producción un aspecto mucho más realista frente a las técnicas de modelado tridimensional. Este tipo de contenidos está actualmente disponible en realidad virtual, pero es posible adaptar el contenido para ser utilizado con la realidad aumentada, de forma que el visitante podría explorar de forma independiente la ciudad ibérica. Efectivament,
És una eina molt útil en aquest sentit perquè a nosaltres, diguéssim, o als nostres companys que venen després, nosaltres fem una campanya d'excavacions un any determinat i a l'any següent aquestes ulleres o aquest sistema de realitat augmentada als nostres companys que venen darrere els hi pot servir per consultar què és el que hem fet nosaltres abans. On hem excavat, a quina zona hem aprofundit més, a quina zona han sortit més objectes, a quina altra zona han sortit menys, de quin tipus, de quina cronologia, etc. En moltes ocasions la realitat augmentada ens ajuda a nosaltres a preveure o a veure millor quina és la situació del jaciment. Per exemple, en la planimetria, en les diferents zones que han estat excavades i sobretot també en l'estratigrafia, perquè nosaltres els arqueòlegs ens guiem a través de l'estratigrafia per determinar quina és l'època més antiga i quina és l'època més moderna. Per tant, no només ens serveix a nosaltres com a arqueòlegs per consultar la nostra pròpia feina, sinó que també li servirà al visitant per posar-se en situació del que estem fent. I a part també ajudarà al visitant a comprendre millor com vivien, com es relacionaven i quines tasques feien en aquell jaciment. Sense cap mena de dubte, la implementació d'aquests estris, d'aquestes eines de realitat augmentada, sens dubte canviarà totalment la visió de veure un museu. Serà, més ben dit, estar com dintre d'una pel·lícula, pràcticament. Estar dintre de... O sigui, és com si tinguéssim una màquina del temps i ens transportéssim a aquella època. Si poguéssim combinar diguéssim, les projeccions audiovisuals, com he dit abans, aquest romà que estigui passejant pel jaciment, amb les olors, amb els sorolls, amb aquestes sensacions que hi havia en època romana, per exemple, que tot això ho tenim documentat, ho tenim sobretot ja en èpoques posteriors, època medieval, època moderna, tot això està documentat i està escrit i per tant ens podem guiar i ens podem fer una cosa més fiable, en aquest sentit. Llavors, les olors, els carrers, les sensacions, serà més com estar dintre d'una pel·lícula o estar dintre d'aquell món romà. Sens dubte, la inclusió d'aquestes tecnologies canviarà la concepció de museologia. Efectivament, ja no és el visitant que està allà mirant com a simple espectador, diguéssim, com a simple visitant que ve allà encuriosit. Ostres, això, mira, molt bé, això està molt bé, a passar a ser un element actiu. És a dir, el visitant ja no serà un espectador que està allà de peu, dret, veient què és el que passa, sinó que entrarà dintre d'aquest món, d'aquestes sensacions, i explorarà d'alguna manera aquestes, per exemple, amb les vídeos de realitat virtual, doncs explorarà aquests elements, aquests edificis, aquestes persones que estan creuant pel seu costat. Ja serà una experiència més inclusiva dintre dels jaciments arqueològics. La irrupción de los nuevos medios y el desarrollo tan acentuado que ha sufrido la tecnología en un corto espacio de tiempo han provocado un cambio en la sociedad, la cual demanda una fórmula más actualizada de visitar y descubrir los museos. En poco tiempo se ha evolucionado desde los primeros monitores CRT que mostraban la información de la pieza expuesta, pasando por los proyectores de vídeo, capaces de mostrar información de forma más diversa y creativa, hasta llegar a los contenidos interactivos a través de sistemas táctiles. Con la llegada de la realidad aumentada, se mejora la experiencia y percepción de la enseñanza en entornos museísticos, estimulando la participación de los visitantes para aprender y generando nuevas inquietudes. Al poder integrar contenidos audiovisuales sobre piezas expuestas y añadirles interactividad con el usuario, enriquecemos no solo el acontecimiento que es en sí la visita a un museo, sino que otorgamos el rol de explorador a la persona que utiliza esta tecnología, despertando la curiosidad y el afán por aprender. El hecho que puedan interactuar con la información mostrada y que pueda ser una experiencia participativa por varias personas a la vez, crean una experiencia grupal que estimula el aprendizaje a la vez que se rompen las formas tradicionales que tenían los museos de mostrar la información en unas vitrinas.
La realidad aumentada ofrece un valor añadido a las exposiciones permanentes, pudiendo adaptar sus contenidos a las nuevas necesidades y convirtiendo al visitante en un espectador pasivo que tan solo pulsaba un botón en una pantalla, convirtiéndolo a todo un protagonista capaz de explorar de forma independiente la realidad mixta, que mediante los sistemas de visualización de realidad aumentada se muestra frente a él.